Ya estamos aquí. Ho proclamaven impúdics i pudents el primer número del diari que van crear a posta el 30 de març del 1939 a València. Ya estamos aquí. Obuses y morteros, fusiles y cañones, ametralladoras y bayonetas, aviones y tanques, las armas de España. I més encara, la cruz de Cristo, la espada de Franco, el yugo y las flechas. Ho van intentar l'any 1939, com ho havien intentat també el 1707 i com ho intenten ara. I més que farien, avui, si poguessin desfermar les seves ànsies criminals. Ho intenten i no se'n surten. Aquesta és l'alegria que proclamem, solemnes, cada vegada que recordem les malvestats d'Espanya, cada vegada que evoquem els nostres morts. Evoquem els morts d'Almansa i els de l'11 de setembre. I des d'ells recordem també la represa que ens va recobrar com a poble. Evoquem els assassinats de la terra, morts pel feixisme espanyol durant 40 anys de dictadura. I des d'ells recordem com van saber recuperar els carrers i les places i com els vam omplir de cançons i d'esperances. I quan arriba l'hora del xantatge de la transició i l'estafa autonòmica, evoquem Miquel Grau i el seu somriure militant. Per ell, el present se'ns omple de senyeres. Evoquem cadascuna de les vegades que ens han volgut esborrar i escarnim el seu intent i repetim 1000 voltes les paraules que ens prohibeixen i diem ben alt, sí, que parlem català i que ho fem a la manera de València. Evoquem Guillem Agulló i el seu record ens dignifica. En el record de Guillem hi dibuixem la nostra voluntat de ser. Tantes vegades com aquesta Espanya assassina, en forma de Borbó incendiari, de militar fascinerós, de carn de canó feixistoide, que campa igual d'impune sota un règim o sota un altre, tantes vegades, deia, com aquesta Espanya assassina ens ha volgut esborrar, hem renascut, més forts i esponerosos encara. Perquè recuperem tots els noms i els repetim amb ràbia i amb alegria renovades. Es pensaven que ens mataven i avui tenim aquesta sala i tenim el país sencer, de Salses fins a Guardamar i de Fraga fins a Maó, ple de Guillems, ple de Miquels, ple de Pesets, ple de Bassets. Per això ens conjurem a veure, per fi, el país lliure, lliure dels qui ens els assassinen, lliure d'Espanya. És l'homenatge. Aquest és l'homenatge que els devem i és l'homenatge que els farem. Som menys innocents des d'aquell 11 d'abril, però som més fortes, som més dignes, som Guillems. Visca la terra!